A vegades em vull morir, tio. Foc els cavalls! Ens ajupim, ens ajupim! Buah, pillarem que flipes, Uah! Buf! La puta al río, la puta al río, la puta al río! Tu, tio, l'arc aquest xarnego, què, tio? Sóc l'únic xarnego que queda en peu? Vale, amb mi, tropa, amb mi! Són Spanish. Tropa, tio. Tropa, tio. Tropa, diu? Si quedem al duopagis! Vale, despliega dreta! Vale, a muerte. Però què desplegues, un normal, si hi ha dos? La Mira, bandera. mira els fotxes, estan allà, xarnegos! Apareix, Mira, apareix. xarnegos! Mira'l. Fuck! Que bo... Per xarnegos! Has matat el capità. Xarnegos de merda! Pero carga, hijo de puta. Una polla. Però ets un català o què ets tu, desgraciat? Mira, jo vaig amb els cracs. És de Badalona, no compta. Mira com se'ls fumen. Tio, és Inca. Què passa, loco? És la vergonya del règim, Està tu pueblo, tio. Jo he matat, sóc l'únic que he matat. Però l'Arnau... Home, no, jo he matat, Jo he matat, no Jo he matat el t'equivoquis. Januski i he matat un dels seus, també. Bona Xavi. Què Estan serà? baixant la Què han bandera. fet? Per què xarnego de merda? Equipament en vermell, No es pot parlar. amb el gorro... No hauríem d'agafar algun piquet. No, hola. Oh, Déu meu. Home, això els hi passa per xarnego. Este es un tercio español y tal, ¿no? A muerte, anem. Veniu, afrancesats! Xetíssim. Què m'ha cardat? Qui m'ha cardat? Teniente, quiero matar fachas. Vale, Anava, milicia, Milicia! Amb peus! A la meva dreta! I enrere, és conya. Vale, a la meva dreta, apuntem ja, ara sí. Ràpid. Foc al Chernis, estan allà, el Chernis, foc al Chernis. M'han dit que el Sergio Endavant, tirador xarnegos, d'élite, tio. endavant! Vale, foc a discreció des d'aquí, cobriu-vos amb les plantes i amb el que vulgueu, foc! Va, m'estan disparant aquesta colla de sodomites. Que venen, Arnau! Que venen per l'esquerra! Venen per l'esquerra! Xarnegos, correu! Ràpid! Que correu, hòstia! Som maquis, tio, no podem lluitar contra la Guàrdia Civil del 1500. Arnau, els pilles formant merda, tio, estan fent merda, estan flipant. Ya están fent la del pàgina de l'Ivan Rex. Ahora vamos a hacer la columna ligera del tercio español. Foc, nanos, foc. Venga, Sergio, más bajas. Fuego, no de follar. Monetan venint o no? No, foc. Va, segur pel Fons Monetari Internacional. Hòstia, no pego amb el Mitchell! Enrere, retirada, tothom enrere, ràpid, correu com putes. Darrere dels cavalls, ràpid. Tenen fic. Da igual, si la cabella se'ls viola, tio. Boníssima, Januski. Són malíssimos, Són malíssimos, tio. Podem anar de piqueros. Carnego. No, piqueros no, que no som quillos. Sí, realment. Charge, a muerte. Muerte És per l'odi que els tenim als tercios, tio. Mira, hi ha una bandera ahí, Uno, quichitos. Els que esteu morts, Mira mireu. la bandera del tercio. Tenim el Charlie Màxim allà baix. Mireu-lo. Mireu la cavalleria enemiga. Ja, és que són cavalleria, de més, els enemics, Esperem saps? esperem aquí. Tireu tot el que sigui que us doni pes. Tireu només armes d'emblem. Perdó? I això? Què cony dispareu? Fletxa? T'ha donat fletxa a l'esperó, nen. Feu foc. Yo, Ole tus huevos. Mira aquí, Moragas. No, tenim un cavaller. anda desmuntat. Caballero detrás. Ara tenim un cavall. Ocupa't de l'altre. Moradas. Ocupa't. Bona. Això és. S'han matat a dos persones a guàrdia. Vamos. Pues ja no és que és el primer de l'altre equip, merda. Toma, Chamber. Que una. Home, tortado. Aprofita la cavalleria. Només t'han quedat 5. Tens un aliat cavaller, encara. Dos arqueros de mierda. Mata al arquero, Januski. Que una. Boníssim! Mata el Charlie! Voleu Mata que la pillem pica. alguna? Mata el Nutet! Com es diuen els que es va matar el Cridemon Nestlé? És un Charlie Januski! Cuidao, no, que aquest... Ah! A veure, un es diu Juntunem. No, tio! No! S'han matat per els guarros! Imagina't! Tio, l'administrador és un puto autista de merda, tio. Diu que no ho havia vist. És un autista de merda, tio. Com que no... que no ho havia vist? Mínim, Però Mínim si de ha- Valladolid. Però que... no ho he vist i queden 5 contra 5. Diu, lo siento, no lo había visto. Y quedaban 5 contra 5.
No, lo siento, no volverá a ocurrir.